La fórmula és espectacular i imbatible. Algunes de les millors bandes sonores de la història del cinema, com Titanic, Forrest Gump o Pirates del Carib, en un format de concert espectacle musicat i amb les escenes més impactants i memorables del cinema. De pel·lícula, una de les produccions més replicades de l'Orquestra Simfònica del Vallès torna de nou als escenaris per oferir les bandes sonores més reconegudes i fer emocionar el seu públic. El concert compta amb les col·laboracions de luxe de Jordi Brau i Lluís Posada, dos actors que posen veu a Leonardo DiCaprio i Johnny Depp, d'entre d'altres. Sota la batuta de Rubén Gimeno, compta amb un guió de Jordi Cos i amb les projeccions d'imatges de pel·lícules en gran pantalla. La producció de l'Orquestra Simfònica del Vallès és un cas d'èxit. Ja s'han celebrat 16 concerts des de la seva estrena i ha estat exportada a orquestres d'arreu del territori espanyol. Ja l'han vist més de 13.000 espectadors. El concert es podrà gaudir al Palau de la Música Catalana el proper 8 de maig i al Centre Cultural de Terrassa el 21 de maig, una de les cites més esperades pel públic català.